No és l'únic conflicte que té obert en aquests moments a l'Ajuntament de Palma. L'altre és el lloguer vacacional a plurifamiliars. El Batle s'ha reunit amb directius del portal de lloguer vacacional Airbnb que han intentat convèncer el consistori que no el prohibeixi i asseguren que no són els responsables de la manca d'habitatges ni del seu encariment. L'Ajuntament proposa ara que els particulars lloguin el pis on viuen durant un màxim de 2 mesos. Se'n van satisfets i amb la seguretat que la conversa no acaba aquí. Són els directius del portal de lloguer turístic Airbnb que han vengut a Palma a cercar solucions i la tranquil·litat dels seus clients després de l'anunci del tinent de Batle d'Urbanisme, Antoni Noguera, de prohibir el lloguer turístic en habitatges plurifamiliars a Palma. Gran part dels anfitrions a Palma són particulars i classes mitjanes que fan aquesta activitat de manera no professional i creiem que cal que se'ls tingui en compte i que estaven solucions. Ells aposten, diuen, per un lloguer vacacional lligat a l'economia col·laborativa i no a l'especulació. Una idea que a primer cop d'ull lliga amb la de l'Ajuntament de Palma. Nosaltres volem que el lloguer vacacional no afecti a l'accés a la vivenda del resident, no afecti a la convivència i si permeti que algunes persones puguin tenir un ingrés extra per arribar a final de mes. Des d'Airbnb expliquen que dels 5.000 anuncis que tenen a Palma, només 1.400 habitatges es lloguen més de 120 dies a l'any i que això només representa un 0,8% dels 171.000 habitatges de ciutat. Noguera els ha proposat un model com el d'Amsterdam, on només es permet el lloguer turístic durant 2 mesos a l'any en habitatges on realment viu el propietari. On tu, doncs, podries fer lloguer turístic durant 2 mesos, o una habitació, o la casa sencera. Si te'n vas de vacances 3 setmanes, pues tal. Divendres s'aprovarà en Consell de Govern l'avantprojecte de regulació del lloguer turístic. En principi, els Consells Insulars i el Ple de l'Ajuntament de Palma tindran 8 mesos per aprovar la zonificació d'on es pot fer ús del lloguer turístic una vegada aprovada la llei al Parlament.